no sé si amb la música de fons, suposo que... No, que hi ha la cancel·lació de so, segur que ens estan sentint mil meravelles. Bé, de fet, també hem de dir que ara mateix acaben de dinar, sí? Perquè hi ha hagut una fideuà, sí? Veus aquí les taules, hi ha hagut una fideuà popular i... Sí, l'ha organitzat una associació del barri també que es diu El Cargó Graciós. Amb 17 anys d'història, de fet. Aquí qualsevol... Se'ns acosta un, mira, el Jordi, mira, ja està fent fotografies. Aquest és el Flotats és un tità de la col·laboració del districte del barri. Vine aquí, Jordi, vine. Jordi, vine, no t'escapis. El Jordi, aquí on el veieu, reparteix cada divendres gratuïtament quants paquets? 8 paquets. 8 paquets del setmanari local de l'Independent de Gràcia. I no només això, sinó que és col·laborador de Ràdio Gràcia des de quants anys? Doncs uns 10 anys. 10 anys. En el programa Tot Comerç i des de fa 2 anys i una mica més del programa Galeria d'Art. I què més fas? Ens voldries comentar alguna cosa extra? Bueno, també em dedico a l'Associació de Comerciants Nova Travessera, faig moltes fotos, les tinc que repartir, tard o d'hora. Això també m'hi trobo, jo que faig moltes fotos i costa després enviar-les, és feineta. Això, res, que volíem saludar-te, estem fent un directe per celebrar el tema de la marató i donar a conèixer una mica a la gent la gràcia i la solidaritat que tenim, que la solidaritat també a nivell diari doncs, no, és a través d'accions voluntàries que té lloc molts cops. I molta d'aquesta gent que està aquí en aquestes associacions no cobra d'això. A més, sempre el trobareu en el trenet, també, Aquest any també? És veritat. Sí, tinc que dir que aquest any, per uns problemes, hi ha pocs dies de trenet. Serà el trenet de Reis, que només funcionarà el 2, 3 i 4 de gener. Això per què? Problemes que hem tingut... Tècnics del vehicle o què? Econòmics i també... Retallades, Sí, i esperem que l'any que ve pugui funcionar, l'any 2026, Jo vaig anar l'any passat, brutal. Té un èxit, això del tren, que passa pels carrers d'aquí de la vila, i la veritat que els nens s'ho passen bé, els nens, els papes, els avis, tots hi pugem. Però hi haurà trenet aquests 3 dies amb un circuit més reduït, però... No ens podem queixar, doncs. Sí que ens podem queixar, ens queixem. Volem més trenet, Ajuntament, aquí és trenet. Sí, perquè es posarà així. Vale, fins ara, Jordi. Gràcies. Igualment, bones festes i un millor començament del 2026. Que crac, és que us ho juro, Dóna-ho sempre amb el Jordi.